preparem, si us sembla. Molt bé. Els americans fan servir el jigger, el que se diu el jigger. Aquí a Europa nosaltres tenim costum, diguéssim, d'anar sobre la marxa. Ells fan servir el jigger, més que res perquè així el barman no ha pas de ser un gran especialista, sinó que pot funcionar. Les mesures del daiquiri són 5 centímetres cúbics de rom blanc per 2,5 de suc de llimona verda del Caribe, no llimes, sucre blanc, mai moreno, i quan està fet amb el gel picat, es posen a la copa i s'hi tiren unes gotetes en el rasquinyo per sobre. S'ha acabat. És un còctel que no és dolç, és un còctel més aviat tirant a sec, i és un còctel que refresca en condicions. Per tant, en farem 4. Posarem 4 mesures de rom. I posarem 4 mesures de suc de llimona verda. Les llimones verdes del Caribe no es solen trobar aquí gaire habitualment. Es pot fer servir llimona groga nostra, encara que llavors és convenient afegir una culleradeta més de sucre, perquè les nostres llimones són força més àcides que les verdes. No gaire més, una culleradeta més em refereixo al total, és a dir, seria una cullerada per daiquiri i una més. Abans de posar-hi el gel, ho passaríem per la batedora una mica, perquè si no el sucre ens quedaria en el fons i ens convé que es faci, que es barregi bé. Molt bé. Una vegada tenim... Ell tenia la famosa flat mac. Es va fer una capsa metàl·lica i va fer forats a sota i va posar una rejilla i allà guardava, emmagatzemava el gel i la rejilla perquè l'aigua no li desfés. L'home va fer un muntatge veritablement interessant. El gel ha quedat una mica pres. Sí, el podrem aprofitar bé. Els bàrmans del Floridita actuals i els que va ensenyar i va formar en Constante sempre gasten la mateixa broma en els clients, perquè el daiquiri, perquè quedi frappé, perquè quedi frozen, s'ha de deixar força a la batedora. O sigui, s'ha d'esperar ben bé que la batedora d'aquí quedi ben blanca, perquè si no llavors queda líquid i no interessa perquè la aigueriríem. I el que no ens interessa és aïllar-lo. Llavors, convé que hi hagi gel en quantitat. Llavors els hi gasten aquesta broma, els hi posen la batedora, l'engeguen i se'n van. Els deixen allà. Al cap d'un minut, que és més o menys el temps que hi ha d'estar-hi. Llavors el client diu, escolti, mira, el daiquiri què passa, no? El daiquiri, ai, el daiquiri. Completament glaçat, que és com ha de quedar. I llavors és quan hi tirem molt poquet, perquè té un gust molt potent i és molt dolç. Llavors ens endolciria massa la beguda. Com que ja hi hem posat una cullerada suplementària de sucre, i en principi ja tindríem els daiquiris preparats. Aquestes canyates s'haurien d'haver molt tendretes.